Cada vegada més pares es preocupen perquè els seus fills no tinguin mòbil fins als 16 anys i a aquest moviment se n'hi ha afegit un altre, el dels fills que no volen que els seus pares tinguin mòbil més enllà dels 65. El Paco té 72 anys i en fa 2 que té smartphone. Des de llavors el seu fill està preocupat. Ja no surt a jugar amb els amics a la botifarra, es queda al sofà amb el mòbil i és com si no existís. Papa, no sé què he tocat. Assegura que el mòbil ha afectat la seva socialització. Ja no mira obres. Ara només les mira al mòbil. Merda, ara em surten uns pits. Papa, per favor! Que no sé què he tocat! Tanca! Per aquest motiu, en Jaume ha engegat el grup de Telegram Sèniors Sense Mòbil, que demana prohibir l'accés als smartphones a partir dels 65 perquè el seu cervell ja no està preparat. Però prou ja, Prou el mòbil d'aquí! No! Prou el mòbil! La Laura, preocupada per la seva mare, també s'ha apuntat al grup. Ja no es parlen amb les amigues. Només s'envien imatges de bon dia, bona nit... Mira que m'ha enviat la Nati. Mira, espera't, que ara no se m'obre. Mira, el bon dia de la Moreneta. Mira que li he enviat Ai, jo. mama! El farelo, marcant abdominals. Quin xulasso. Però un dels aspectes que més preocupa als fills és la vulnerabilitat davant d'estafes i virus. Els estudis demostren que un sol mòbil de persona gran conté més virus que tota l'aigua de l'Amazones. Papá, soy tu hijo, me perdí y no tengo saldo en celular. Mándame tu número de credit card. Ai, pobre, està tan atabalat que em parla en sud-americà. 7 i 8. Papa, què fas? Ja has tornat. Papa, que t'han buidat el compte! Hòstia! És que no sé què he tocat. No, ja. Es calcula que si la mesura s'implementés, la salut mental dels avis milloraria substancialment, però ja mai més ens desitjarien el bon dia amb una foto d'un gatet bevent ratafia. I ara fem un cop d'ull a les últimes incorporacions a la nostra graella. I fins aquí les incorporacions a la graella.